Buah, tenim un projecte flipant. Ens anem de colònies. No. Àlex, tio, no ho expliquis així perquè no ens prendran en sèrio. Deixa'm a mi. Volem fer una pel·li. Nois, de veritat que no en teniu ni idea. S'ha d'explicar tot des del principi. L'Ari té raó. És millor que ens deixeu a les periodistes. Quina colla. Jo m'encarrego. La nostra tele i la nostra ràdio estan formades per un bon grup de voluntaris. Joves com tu i com jo. Apassionats de l'audiovisual. Fa uns mesos vam poder provar per primer cop el món de la ficció gràcies a un concurs. Però no vam guanyar. És cert, Oriol. Aquell cap de setmana vam aprendre moltíssim. De fet, volem continuar aprenent. I aquí ve la nostra proposta. Volem passar un cap de setmana de cine. Ostres, Molina, ja has dit el títol. I tu qui ets? Jo? Doncs la veu en off. Però aparteu-vos que també m'apunto. Us proposem un cap de setmana ple de tallers. Guió, càmera, so, serà un cap de setmana molt intens. Un cap de setmana on també conviurem i farem pinya. I el millor de tot, un cap de setmana on podrem gravar un curtmetratge. O dos. Un cap de setmana obert a tothom. La tele sempre ha estat oberta a tothom. Alto. La condició és que en el curt ha de sortir Cardedeu, eh? Sí, clar, per això som la tele de Cardedeu. I podríem fer una gala per presentar el curt. Així tothom ens podria conèixer. Anda, que no us va a vosaltres això de la catifa vermella. De fet, crec que l'hauríem de presentar a algun festival. Igual ens fem famosos. Igual us esteu flipant. En tot cas, serà una experiència que no oblidarem.